El moviment veïnal pel cobriment de la Ronda de Dalt ha estat el guanyador més destacat de la 33a edició dels Premis d'Horta Guinardó. 5 associacions de veïns, les de Montbau, Sant Genís, la Teixonera, la Vall d'Hebron i la Font del Gos, van reunir esforços i es van establir fa anys en una plataforma per demanar el cobriment de la ronda. Es un pequeño reconocimiento a una lucha de largo recorrido en la cual llevamos embarcados casi 30 años y que en los últimos tiempos por fin ha empezado a dar frutos. Amb més de 80 anys de trajectòria, promovent l'activitat física i el contacte amb la natura, també ha vist reconeguda la seva tasca a la Unió Excursionista de Catalunya d'Horta. És una il·lusió molt gran, un reconeixement a una activitat que fa molts anys que estem fent, que estem de la implicació que tenim amb el barri, de les activitats que fem no només de muntanya, sinó de divulgació i de coneixement. El tercer guardonat de l'edició d'enguany ha estat la Coral Polifònica del Guinardó per la promoció de la cultura i la seva participació a les activitats del barri. És una injecció de força per tirar endavant, perquè aquesta coral que fa tants anys que hi cantem... Els Premis d'Horta Guinardó se celebren des de l'any 1987 com a acte públic d'agraïment a les entitats i veïns que treballen per millorar aquest districte de Barcelona. Les 15 candidatures